Els nostres mariners saben bé de la importància de conservar la calma enmig de la tempesta. Junts hem superat adversitats, vents en contra, grans onades, incertesa, dubtes, rums desconeguts. Ens hem reinventat. Hem demostrat que som el lloc on les coses bones ocorren. És el moment de tornar a fer-ho. Més units, més nàutics, més propers, més creatius, més innovadors, més saborosos, més marins. Tornem a la Marina de València.